Gràcies, gràcies a tots per ser avui aquí. Deia Montesquieu que no hi ha tirania més cruel que la que s'exerceix a l'empara de les lleis. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a Catalunya, com diu el president Torra, m'acaba de condemnar a 4 anys, 6 mesos i un dia de presó, a 13 anys d'inhabilitació especial i a 36.000 euros de multa. No he tingut un judici just i, per tant, no podia esperar una sentència justa. He hagut de demostrar i he pogut demostrar la meva innocència davant del tribunal. Però a l'Estat espanyol ni tan sols això li ha estat suficient per impedir aquesta aberració judicial, que és també una aberració democràtica, presó i inhabilitació per delictes que no he comès. Abans del judici, molta gent va afirmar que era evident que si jo no fos qui fos i representés el que represento, aquest judici no s'hauria celebrat mai. Per tant, resulta evident que aquesta sentència no s'hauria dictat mai si jo no fos qui sóc i representés el que represento. Però precisament perquè sóc qui sóc i sóc com sóc, no em resigno, no em doblego i no m'aturo en la meva lluita per defensar la meva honradesa i per reclamar una absolució que amb tota seguretat algun altre tribunal proclamarà. Mantinc tota la fermesa, mantinc tota la determinació per plantar cara, perquè tard o d'hora s'acabi fent justícia. Sí que demano a tots aquells que considereu que no he tingut un judici just i que per tant considereu que aquesta no és una sentència justa, que no normalitzem aquest atropellament democràtic. No podem normalitzar i acceptar resignadament aquesta justícia simulada. Jo no em resigno. Ciceró pensava que és el caràcter d'una persona valenta i determinada no deixar-se alterar per l'adversitat i no abandonar el seu lloc. Doncs bé, aquesta sentència ni és ferma ni és justa i no m'impedirà seguir treballant per l'únic objectiu pel qual vaig entrar en política, que és assolir la independència de Catalunya. La sentència, aquesta sentència, és tan execrable com era previsible, perquè és la culminació d'un procés pervertit des del seu inici i és fruit d'un judici en el qual ni tan sols se m'ha respectat el dret a disposar d'un jutge imparcial. Per tant, a tots aquells que m'havien sentenciat abans del judici i a tots aquells que em voldrien apartada de la política i que no han pogut ni dissimular que esperaven que el TSJ els fes la feina, els convido a reflexionar. A reflexionar si tot s'hi val. Els convido a que diguin si estan disposats a aprofitar-se dels efectes de la repressió espanyola contra l'independentisme per usar-los
amb finalitats partidistes. Els convido a no perseverar en aquest error de fer la farina blana a l'aparell de l'Estat que persisteix en un intent claríssim, el de destruir el moviment independentista. Jo resisteixo. Jo em rebel·lo contra la injustícia i la seguiré combatent. Sóc una persona íntegra i no he comès cap delicte. Però la meva innocència o la meva culpabilitat no la pot determinar un tribunal polititzat que actua al servei de la unitat d'Espanya. La meva honestedat no és a les seves mans. El rumb de la meva vida, però, sí. Altres persones van decidir pactar amb la Fiscalia per eludir la presó al preu que fos. Jo no ho vaig fer. Jo vaig escollir el camí més complicat, que és el camí de mantenir-me fidel al meu pacte amb la veritat. És un pacte que certament té costos i que no ha evitat la meva condemna. Però és també un pacte que em dona la força necessària per sentir-me lliure encara que m'hagin condemnat. Sortosament també hi ha hagut, hi ha molta gent que m'heu fet costat, des de la sintonia personal o simplement des de la més bàsica sensibilitat democràtica. A totes les persones que ni tan sols avui no es deixen portar per la maledicència i per totes les barbaritats que s'han dit i s'han escrit sobre mi, una vegada més, moltes, moltíssimes gràcies. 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 I acabo. I acabo. Com em va dir una bona amiga del Consell de la República, que també avui és aquí, apassionada del Japó, sembla que hi ha un vell proverbi japonès que diu que si caus 7 vegades te n'aixecaràs 8. Doncs això és el que som i això és contra el que mai podran vèncer. Això és el que som, aquest grup de persones objectivament identificables com tots vosaltres. I com que el coratge és la persistència, aixequem-nos. Jo m'alço per continuar lluitant contra la injustícia. Visca Catalunya i gràcies a tots vosaltres.